Finalitza la seva prova de Gigi amb Cristina Wagemans Rovira, a la preliminar 6 anys. Següent participant, Gindoni Campana Cuevas Arriero. Resultats de la preliminar 6 anys de Isabela amb Àfrica Algarra. No. Trot 6 amb 8. Pas 7. Haurà que ser la Carla, la siguiente. Submissió 6 amb 6. Expectatives de futur 7.